La veritat és que us vull parlar d'una cosa que és constant a les nostres vides i que és el canvi. Heràclit fa 1.500, no, 2.500 anys, 500 anys abans de Crist, va fer una reflexió interessant quan li van demanar què creia que era allò que durant tota la vida estava constant a les nostres vides, no, i al món. I se li va acudir només una cosa, que era el canvi. Jo avui us vull parlar del canvi i, si em permeteu, us faré quatre petites reflexions, alguna de personal, sobre el canvi i per què el canvi ens rodeja i per què realment és una cosa que és constant a les nostres vides. La primera reflexió que us vull fer l'anomeno el canvi i el cicle vital. Abans el Nacho ha fet referència al moment al principi, i ara Carles també parla de coses interessants. Nosaltres quan naixem estem sortint, si això és la nostra zona de confort, ara que tothom parla de zones de confort, si això és la nostra zona de confort, quan naixem estem sortint de manera notable de la nostra zona de confort, no? Estem al ventre de la mare, estem en una situació privilegiada, no? Jo no sé si algú de vosaltres se'n recorda quan estava al ventre de la seva mare o no, però jo us dic que ho he intentat fer molts cops i de moment no. Quan marxem d'aquesta vida també estem fent un canvi molt bèstia, no? Perquè realment no sabem què passarà. Sí que sabem com estem ara, però no sabem què passarà després, no? O almenys jo crec que no, jo personalment no ho sé i podríem fer un TED especialment parlant d'això, no? Què passa després de la mort. Però comencem la nostra vida amb un gran canvi i l'acabem amb un gran canvi. I a mi el que a vegades em plantejo és si realment, durant el nostre cicle vital, arribem punts en què decidim no seguir canviant. I em preocupa molt aquest no seguir canviant. Perquè quan ets petit ja estàs a l'escola i et posen plastilina, ets capaç de jugar. Quan arribes a l'institut ja et diuen, escolta, fem una obra de teatre, la fas. Però arriben moments a la nostra vida que per algun motiu, no sé si és quan ens casem, quan firmem una hipoteca o quan ens palanquem o ens fixem en una feina, que en aquell moment deixem de valorar aquest canvi. Aquesta és la primera reflexió que us volia fer avui. La segona l'anomeno el canvi jo. Amb aquesta us vull explicar una mica què m'ha portat a mi a canviar i una mica intentar mirallar-vos també a veure si vosaltres us pot servir o no. Jo vinc d'una, perquè és una idea, jo vinc d'una família bastant conservadora, on els meus pares, perquè es fa una idea, una cosa que és impossible, jo vaig estar-ho comptant i no ho podré fer mai, han treballat 44 anys, un en una empresa i 43 anys en una altra, no? Jo quan vaig començar a treballar amb 23 anys, si el sumo, espero no arribar als 66, eh? Vull dir, segurament volen que ens jubilem tan tard, però segurament no arribarem a aquesta edat, no? Doncs aquest entorn familiar, que és on realment quan ets petit t'emmiralles, sí? Veus els dibuixos a la tele i veus moltes coses, però realment t'emmiralles a la teva família. Si t'emmiralles a la teva família, què passa, no? Doncs en el meu cas, que crees una vida una mica seqüencial. Seqüencial en quin sentit? En què vas a l'institut, després has d'anar a la universitat. Bueno, aquí ara us explicaré un petit canvi que vaig fer també. Vas a la universitat, buscaràs una feina, no? Per tota la vida, o potser cicles llargs dintre d'una feina i d'això. Però jo, quan vaig arribar, jo m'agradava molt el món de l'empresa, però quan vaig arribar al moment de fer la preinscripció per a la universitat, vaig apuntar Ciències Ambientals. La gent encara et diu, vas fer Medi Ambient, tu? Bueno, de fet, encara crec que és una bona opció, que vaig triar, però vaig triar Medi Ambient. Per què vaig triar Medi Ambient? Va ser un d'aquests petits canvis, no?, que us deia abans, de dir, volia fer empresarials o volia fer una cosa relacionada amb direcció d'empreses, però em vaig centrar i vaig fer Medi Ambient. Vaig acabar la carrera i vaig tenir la sort que una de les grans empreses d'aquesta comarca em donés l'oportunitat d'anar a treballar allà, no? Vaig anar-hi a treballar i al cap de 7 anys, i no sé ben bé per què, però dintre teu es movia una sensació de dir, hòstia, necessito canviar, no? Necessito fer alguna cosa. I no sabia ben bé què, no? I estava en una situació, crec, bastant privilegiada, eh? Una bona feina, uns bons companys, un bon equip, un bon sou, la veritat. I vaig fer un canvi. I vaig canviar aquella gran empresa per una altra empresa, no? Vaig anar-hi a treballar també un munt d'anys i llavors el que us volia fer de reflexió és que hi ha canvis a la vida que el que et fan és generar altres canvis. No sé quants aquí sou pares o mares, o voleu ser algun dia, però quan et planteges tenir un fill, que avui en dia, gràcies a Déu, ho podem programar, suposa un canvi, però no ho saps fins al moment que seràs pare. Jo vaig fer una mica, en 5 dies, un canvi radical en el sentit de dir, el 14 de juny del 2012 vaig ser pare, el dia 8 de juny havia deixat les empreses on era i el dia 9 havia acabat un màster en direcció d'empreses. Doncs només amb aquests 5 dies vaig fer un canvi molt radical a la vida. El temps passa volant, eh? La tercera reflexió que us volia fer és sobre els grans canvis. I per què aquests grans canvis? Estem parlant de miralls i segurament que us sona el senyor Steve Jobs. Steve Jobs va estar malalt durant molt temps, no? I va tenir tendència a fer una cosa que és relativitzar-ho tot davant d'una situació que és el que us deia al principi, no? Davant de la mort, sí? Davant de la mort tenim tendència a relativitzar-ho tot. Jo no sóc tan bèstia i no ho comparo amb la mort, però el que sí que faig és que al matí, i relacionat amb això que deia Steve Jobs, que segurament us sonarà, és que quan et lleves al matí encara tens les marques del llençol i encara estàs una mica que et mires al mirall i dius, mare Déu, així no puc sortir al carrer, no? Et mires al mirall i dius, ostres, realment avui vull fer, o sigui, estaré content, estic motivat, realment m'agrada el que faré avui.
Steve Jobs deia, diu, ostres, diu, si durant molts dies realment et planteges que quan et fas aquesta pregunta no t'agrada el que has de fer, o què estàs fent, o què faràs, realment has de generar algun canvi. Jo ho faig, no cal ser molt bèstia, no cal dos dies, perquè tots tenim mal dies i tots tenim dies durs i complicats, però si durant 3, 4, 5, 20 dies realment ens llevem al matí i estem pensant, ostres, no m'agrada, doncs crec que és el moment de fer aquest canvi. Què ens porta a fer aquest canvi o què ens pot portar a canviar realment? Jo crec que una cosa clau és la motivació. Quan us deia això de la zona de confort, no? Aquesta zona on estem tan bé, que coneixem, no? Que tot ho tenim controlat, quan realment hem de sortir fora ens apareix una cosa, que és l'enemiga, no? La motivació, que és la por. No? Quan sortim d'aquesta zona ens trobem davant de pors. No? Jo crec que hi ha una equació molt fàcil, que és que en el moment en què les motivacions que tenim superin aquestes pors, ho tenim tot gairebé guanyat. D'on surten aquestes motivacions? Aquestes motivacions surten de moltíssims llocs, però si voleu us explico d'on crec que no han de sortir o les coses que heu d'evitar perquè surtin. Una d'elles és que dic jo, que són els easy, no? Són aquella gent que et trobes a la vida que quan vas a fer un canvi, normalment ells no n'han fet mai cap a la vida, ni han sortit de la zona de confort, però t'ho saben explicar molt bé, Ostres, Marc, i si t'equivoques? I si et va malament? I si fracasses? I si? I si? I si? I si? I de veritat, feu un anàlisi, si voleu, després o ara, i penseu que realment són aquella gent que en ser vida o mai han sortit de la zona de confort, però en canvi a tu és capaç de donar-te lliçons, no? I en canvi hi ha una altra gent fantàstica, que us heu de rodejar, us aconsello, que són els de te, no? Que dic jo els de te, de, ei, te n'en sortiràs, t'anirà bé, t'anirà de conya, endavant, fes-ho, no? Doncs aquestes motivacions moltes vegades les trobem en aquest entorn més proper. Aparteu els aquests, els isis, i agafeu els aquests, no? Els de te, que són els que realment us ajudaran. Per què us deia quines motivacions han de ser? Les motivacions, jo crec que fins molts anys ens han venut que les motivacions havien de ser econòmiques, materialistes, i al final les motivacions econòmiques i materialistes, ara us explicaré un conte relacionat amb això, al final són de molt poca durada, perquè realment les motivacions que ens han de portar realment a fer un canvi han d'estar relacionades amb altres coses de la vida. Tots sou d'aquí Manresa, molts de vosaltres, coneixeu el riu Cardener. Hi havia un dia, fa molts anys, hi havia un pescador amb una canya pescant allà al riu Cardener i de cop i volta hi va aparèixer un home, no? Passejant per allà la llera del riu, i li va dir, escolta'm, no has pescat pocs peixos? No veus que hi ha molts peixos aquí al riu? I l'home va dir, bueno, sí, estic aquí pescant, no, gaudint d'aquest moment. Va dir, ostres, però no veus que si en comptes de pescar amb una canya realment agafessis una xarxa i la tiressis al riu, agafaries molts més peixos? Ah, bueno, sí, però no veus que si agafessis molts més peixos podríem anar a vendre'ls, aquí Manresa hi ha molts mercats, al Pla de Bages hi ha un potencial molt gran amb aquest peix de riu, està molt valorat aquí, de fet. Si fessis això et podries comprar una barca. Ah, una barca? Diu, sí, sí, amb una barca què podries fer? Doncs amb aquesta barca podries anar a l'altra llera del riu, podries pujar un tram més amunt, podríem ja arribar gairebé fins a Sant Joan, podríem agafar molts més peixos, molts més peixos. Diu, ah, ostres, bueno, sí. I amb aquests peixos que agafessis, ja realment ens anem a l'àrea metropolitana de Barcelona. Hem de sortir d'aquí, ja no ho fem Pla de Bages, sinó que ens anem a Barcelona i d'això. Però és que llavors ja, per què no muntem ja una cadena de peixateries? Ja directament ho comercialitzem nosaltres i llavors ja realment comprem una flota de barcos, agafem més treballadors i comencem a créixer i realment muntem ja, tinc un amic que té uns terrenys a Sant Joan de Vilatorrada, Pla de Vinyats, podem muntar una nau allà, muntem una fàbrica de conserves i tal. I llavors quan diguis ja tot aquest imperi del peix, realment podràs dir, ostres, ara realment faré el que vulgui, no? Perquè quina és la teva passió a la vida? Diu, aquesta, pescar. Llavors, us volia dir això perquè tot el material, al final, si penseu algun dia, us portarà a concluir que l'immaterial és realment l'important i que realment les passions i les motivacions que us porten a fer les coses són aquestes. Hòstia, vaig molt ràpid, parlo, estic parlant superràpid. No em sorprèn tampoc. La quarta reflexió que us volia fer és sobre els petits canvis. Ara us estava parlant una mica de canvis una mica radicals o de grans canvis i ara crec que ni tothom ni tots estem preparats o a vegades volem afrontar aquests grans canvis. Però d'altra banda hi ha petits canvis. El Nacho parlava d'una cosa que m'ha agradat, que és que el món, de fet, gira a la mateixa velocitat de sempre. El món cada dia dona una volta. Bueno, sí? Cada dia, 24 hores, dona una mica menys, 23 i poc, no? Dona una volta sobre si mateixa. Però la velocitat del món a sobre, on som nosaltres, sobre el planeta, ha canviat un munt. Un munt. La velocitat amb què van les coses és frenètica. Segurament abans de començar el TED, ja fa estona que miro el mòbil, però segurament abans de començar i ara hauran passat un munt de coses i hauran canviat un munt de coses. Vull dir que estem en un món on realment estan canviant moltíssimes coses. En quins àmbits? Doncs en molts àmbits, no? Un és el tecnològic. Una cosa que servia ahir, avui segurament algú, hi ha algú a algun lloc pensant, no sé si a Barcelona o per aquí Manresa, pensant en com canviar-ho, no? A nivell social. A nivell social estan canviant també moltíssimes coses. Ja ho veieu a les notícies, però també hi ha un canvi social incipient
on realment qui està fent pressió en moltes coses comença a ser la societat, quan abans era potser els grans lobbies i els grans polítics. No? Els lobbies socials, al final, jo crec que serà una de les grans forces, no?, que generaran canvi. D'aquí dos dies hi ha eleccions municipals. Sí? No vull parlar-vos de política perquè tampoc m'apassiona excessivament, però també hi haurà canvis, no? S'olora un canvi també a nivell polític. És a dir, estem intentant canviar un munt de coses i nosaltres hem de saber adaptar-nos a aquests canvis. Per això us deia petits canvis, perquè vulguem o no sortir d'aquesta zona de confort, que de veritat, si està molt bé i és molt interessant el que hi ha aquí fora, sortir-hi ens pot costar cert temps, no? I aquestes motivacions que us parlava potser no les tenim, no? Però per altra banda, el que us volia dir és que aquests petits canvis els haurem de fer sí o sí. És a dir, si molts de vosaltres penseu que no haureu de canviar res els propers anys, jo us dic que no els propers anys, és que segurament demà ja haureu d'estar canviant coses per adaptar-nos a aquests canvis constants, no?, que ens envolten. I per acabar, ostres, he anat superràpid, espero que s'hagi entès alguna cosa, i per acabar us volia fer dues petites reflexions. No? Fa molts anys a la tele hi havia un superheroi, no sé si us en recordeu, si us convido a mirar a TV3, que es deia Capitán Siam. Sí? Capitán Siam deia una frase, algú se'n recorda del Capitán Siam? Algú, no? Dic, ostres, dic, a veure si d'això... Capitán Siam deia una cosa que és molt interessant, és que no cal fer grans canvis. O sigui, si no estem preparant per fer grans canvis, no els fem, però que fins i tot els petits canvis són poderosos, no? Que això ho deia el Capitán Siam, no? Els petits canvis són poderosos. Però per altra banda, diem, ostres, si estem disposats a fer un gran canvi, jo el que us dic és que no cal agafar l'elefant i menjar-nos el sencer, sinó que, com deia un proverbi hindú, fins i tot un llarg camí, el més llarg dels camins, com el començareu? Alguna primera passa, no? Gràcies.